gràcies. Inscrits de joia. Benvinguts al gran dictat, el concurs que ens vol ajudar a tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i m'encanta viatjar. De petit jo ja viatjava molt. Sempre que podien, els meus pares m'enviaven a casa els avis. I també tinc bon record dels viatges a l'estiu, a la platja, i això que no eren precisament còmodes, perquè anàvem en uns 600, tota la família Dalmau, amb la iaia, els tiets, tres cosins i dos periquitos a la guantera. I anàvem tan enxubats que no ens tiràvem pets perquè no hi cabien. No hi cabien. Per cert, a qui també els agrada viatjar és als concursants d'aquesta setmana. Avui comencem una sèrie de programes especials amb concursants que van venir a Catalunya i s'hi van quedar. Ens esperen unes quantes edicions internacionals del Gran Dictat. I ja sabeu què diu la dita. És català qui viu i concursa al Gran Dictat. Però no m'enrotllo més. Aquí teniu els tres concursants d'avui. Aplaudiu-los! Doncs aquí els teniu, els concursants del Gran Dictat Internacional. El primer concursant d'avui es diu Alexandros Babeas, de Grècia. És grec. Hola, hola, Alexandros. Et puc dir Àlex o no t'ho diu ningú aquí? Bueno, com vulguis, no. Molts em diuen Àlex. A casa com et diuen? Allà em diuen Alexis. Alexis? Alexis, sí, perquè a Grècia és sí? el diminutiu d'Alexandros, que és l'Alexandre d'aquí, sí? i d'Alexios, que és l'Aleix d'aquí. Jo m'he perdut ja, eh? És a dir, Alexandros és com et diuen a casa. Què és el diminutiu de...? És Alexis. Alexis és el diminutiu d'Alexandros. I del Aleix, que és Alexios en grec. M'ho tornes a repetir i ho tornaré a no entendre. Per tant, és igual, deixem-ho aquí. Àlex, no? Àlex. No. Molt bé, ja està. Molt bé, Àlex. Ara vius a Catalunya, però des de ben menut que estàs acostumat a viatjar pel tipus de feina que tenia el teu pare. A què es dedicava ton pare? Era mariner, el meu pare. Uh-huh. Així que anàvem amb la meva família, uh-huh. amb la meva mare també, hereu del món. Per on has viscut, a banda de Catalunya? A Grècia, només. Ah, val, però, val, d'acord. Viatjant amb el meu pare... Has visitat pràcticament mig món. Vaig veure, bueno, una mica de tot. Ah, ah. El meu pare també em portava la feina, però jo no en tinc un record tan bo. És uròleg. Interessant. No. En fi, la segona concursant és la Sue Flack, que va néixer a Londres i és directora de teatre. Hola, Sue. Hola. Benvinguda, eh? Gràcies. Welcome. Thank you. Reconeixereu les obres que dirigeix la Sue, perquè com que és anglesa, tots els actors entren sempre per l'esquerra. Circulen per l'esquerra. En principi, Sue, només venies 9 mesos a Catalunya per fer classes d'anglès, sí. però finalment hi vas quedar. Per què et vas quedar a Catalunya? Em vaig quedar per amor, mira. Per amor? Per amor. Ah. Sí, sí. Ah. Mira que hi ha coses, clar, del clima, per la gastronomia. Sí. Pels peatges. Mira si tenim coses maques a Catalunya. Bé, tu que vas fer de profe d'anglès, sincerament, quin nivell d'anglès diries que tenim els catalans? Amb sinceritat, eh? Mireu. Haig de dir la veritat? Sí. Fas cara de terrible. A veure, jo crec que si miressin tots la tele sense el doblatge, parlaríem molt millor. Milloraríem, eh? Sí, sí, milloraríem. Sí, sí, home, sí. Tu veus la tele en versió original? Sí, sí. Clar, sí. Clar, doncs parles molt bé l'anglès, és veritat. T'ha anat bé, a tu. A tu t'ha anat bé, Su, t'ha anat bé. Bé, benvinguda, Su. I el tercer concursant del Gran Dictat Internacional avui és el Jorge Espín García. Ell és estudiant de màrqueting i ve de l'Equador. Hola. Hola. Què tal? Molt bé. Diuen que els de l'Equador sou molt egocèntrics, que us creieu al centre del món. Pot ser. Ja t'ho dic jo, ja, mirant el mapa mundi. Bé, Jorge, per venir a Catalunya, tu vas passar un procés de selecció molt dur. Explica'ns-ho, perquè és curiós com va anar. A una empresa que es dedica a l'alimentació. Uh-huh. Volia treballadors per a les seves botigues aquí a Barcelona. Llavors van a trobar gent al meu país. Jo vaig posar els meus papers per participar al procés i vaig sortir escollit d'entre 3.000 persones que es van apuntar. Que fort. De 3.000? 3.000 persones i volien 50. Molt bé, molt bé. Bé, pràcticament el que hem fet aquí al Gran Dictat, també. Ha sigut un procés de selecció, jo crec que de 25.000 persones. Heu estat vosaltres tres, sí. els escollits. Ah, molt bé. Per tant, us podeu sentir afortunats. Bé, per cert, m'han dit, Jorge, que ets molt bo memoritzant números.
Sí. Doncs mira, et passa el contrari que les noies que conec als bars. Quan els dono el meu telèfon, sempre l'obliden. Sí? Sempre, sempre, sempre. Això vol dir alguna cosa, eh? Sí. Bé, Jorge, Su, Alexandros. Que no Alexis, ni Alexios, ni Àlex. Com vulguis. Alexandros. Avui, al Gran Dictat Internacional, hi ha 1.000 euros en joc. Som-hi! Ja pots seure a la butaca de la primera prova que haurem de passar. Avui jugarem a l'ofegat. L'has vist, aquesta prova, des de casa? Sí, és com jugar al penjat, però sota l'aigua. Hem d'intentar aquí que el nostre porquet no s'ofegui, eh? Per tant, un minut per trobar dues paraules. Et dono una pista que t'ajudarà. Forma part de la sabata. La E. La E. No n'hi ha cap, de. La A. Una, al final, mira. La S. Doncs mira, tenim l'inici i el final de la paraula. La O. Sí, senyor. La L. Ja la tens, sola, correcte, la sola de la sabata, la part de baix. Doncs la següent, diu... Si ho ets, caus bé. La E. No n'hi ha cap. La A. Una, i amb accent. La S. També. Pots repetir lo que és? Si ho ets, caus bé. La I. Si ets així, caus bé. La M. Coi. La P. Però si ja la tens. La T. Sí, sí. La sí, C. Sí. I la C. Sí, sí, que la saps. I tant. Simpàtic, correcte. Doncs mira, l'Alexandros, des de Grècia, s'endú els 60 punts en joc. Enhorabona, endavant, Su. Molt bé. Doncs del grec passem a l'anglesa, Su. A veure com va això, eh? És qüestió d'anar demanant lletres. La primera pista per tu diu... N'hi sol haver una a cada casa. La. La. Doncs mira, una. La E. La E. No n'hi ha cap. La I. Aquesta sí. La S. No n'hi ha cap d'S. La T. Tampoc n'hi ha cap. La R. Tampoc. Diu, n'hi sol haver una a cada casa i també als bars i restaurants. Ah. La B. No n'hi ha cap de B. La P. Ai, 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 que s'ofega, s'ofega el porquet. Ai. És cuina, cuina, però espera't, perquè n'hi ha una altra. Diu, ho és un imant. La M. No n'hi ha cap. La A. Aquesta sí. Dues. La T. Sí, senyora. La R. Sí. La C. Sí que la saps, sí. La I. Sí. La U. La U. Atractiu. Mira'm a mi. Sí, senyora Su, moltes gràcies. Ja pots marxar amb 30 punts. Bé. Doncs això sembla com aquell acudit, no? Un grec, una anglesa i un equatorià, que és el Jorge, que és l'últim en enfrontar-se a l'ofegat. Va, Jorge, diu... No se sua gaire practicant-lo. E. No n'hi ha cap. I. Tampoc. M. Tampoc. S. Tampoc. Diu, és un esport on l'has de ficar. Un esport on l'has de ficar. Sí. Bona. Un esport que té una O on l'has de ficar. R. Ai, no, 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 un error, eh? Un error. Un esport que es juga amb pals. Golf. Golf, correcte. La següent diu, companya de distàncies llargues. A. Sí, senyor. Dues. E. Una altra. M. Sí, senyor. Ja pràcticament la tens. Companya de distàncies llargues. N. No n'hi ha cap. S. Tampoc. Maleta. Maleta, sí, senyor. Molt bé, espera, espera, Jorge, espera, que ha entrat maleta i ha entrat gols, per tant, 60 punts per tu. Ara sí, ja pots aixecar. Vagi amb pressa. Bé, continua el Gran Dictat, edició especial internacional. Avui juguen amb un grec, l'Alexandros, amb un anglès, la Su, i amb un equatorial, Jorge. Esteu bé?
Sí, ben tranquils. Molt bé. Sí. Molt bé, doncs ara jugarem a la paraula amagada. Començarà l'Alexandros, un home que està tan acostumat a parlar català, que diu que ara, quan parla grec, té accent català. És veritat. Sí? Jo no me n'adono, quan parlo, però... Pots parlar una mica de grec? Explica'm què has fet aquest matí, per exemple. Sí, mira, si coce calle pica este dullà. Sí que tens com un accent d'Olot. D'Olot? Ara, no ho sé, és un accent de la Garrotxa. De la Garrotxa? Sí, té un punt... T'ho deuen haver dit més d'un cop. No, més m'has dit altres llocs, sí? Més cap al sud. Més cap al sud. Tortosí. Per exemple. Sí, és veritat. Aquestes és, Sí, són les neutres, sí, perfecte. Bé, Alexandros, juguem? Els anagrames, ja sabeu, eh? Vinga, el primer anagrama que busquem, amb les lletres de tema hauríem d'arribar a una altra paraula. On acaba el patiment d'una marató? Una marató s'acaba a... Com es diu? Quan arribes al final d'una marató, amb les lletres de tema... Meta. A la meta, correcte, de tema, meta. Sàdic. Ho són els sucs de llima i llimona. Són... Com són els sucs? Saps que tu et prens un suc de llimona i fas... Sí, àcids. Àcids, correcte, de sàdic àcids, correcte. Anagrama d'empala. Barret amb nom de vigilant de la platja. És un tipus de barret. Tu veies la sèrie de vigilants de la platja? No. No, eh? Doncs vols passar a la següent? Sí. Va, la següent. Sí, urgir. Ho fa un lleó quan vol opinar. Què fa el lleó? Ei, anaves a... Rugir. Rugir, el lleó rugeix. Doncs bé, aquesta no entrarà, Alexandros, tampoc aquesta que ens quedava per aquí penjada. El nom d'aquest barret que buscàvem era Pamela. Una Pamela. Sí. Això ho has sentit, no? Sí, això em sona. Molt bé. No, et deia si seguies la sèrie de vigilants de la platja perquè hi havia la Pamela Anderson. Sí, però allà tot es diu en anglès o en grec. I així que... Clar, clar. Com és vigilants títols... de la platja? Això era Baywatch. Ah, Baywatch, clar. Yeah. Molt bé. Doncs l'anglès s'assembla molt al grec. Veus? Trobo. Sí. Bé, això ens ho podria dir la Su, que és profe d'anglès, però... Bé, Su, preparada? Sí. Ja has vist com va això? L'Alexandros ja ho ha fet. Ara vas tu. Anagrama de pare. Sona com els àngels. Busquem una paraula que sona, eh? Un objecte que sona. Arpa. Arpa, correcte, un instrument musical. Restoll. Els més higiènics són els de paper de vàter. Vols passar al següent? Sí. Vinga, el següent diu tetera. És com el cine, però en directe. Aquesta, et dic una cosa, Su. Sí. Aquesta l'has de saber. Teatre. Veig que has captat la pista. Avellot. Conté líquids o miniatures de vaixells. Què conté líquids? Botella. Botella, correcte. Doncs va, anem a l'última. Restoll. Els més higiènics són els de paper de vàter. Aquí sí, rolls, però clar, rolls en català és rotlles. Rotlles. Rotlles de paper de vàter. Però ja anaves bé, et sortia l'anglès, clar, per defecte, però... Era rotlles, però Su, bé. 3 de 4, això són 60 punts més que pugen al teu marcador. I ara és el torn del Jorge. Va, el primer anagrama és el de mira, imprescindible per fer vi. Per fer vi. És per fer vi, és imprescindible, perquè si no, no pots fer vi. Raïm. El raïm, correcte. El següent, creditor. La feina de l'Steven Spielberg. Director. Director de cinema, correcte. Doncs anagrama de carib. Més necessari a Suècia que a les Canàries. Això que busquem ho necessites més si te'n vas a Suècia que si viatges a les Canàries. Si no la veus, podem passar al següent. Passem. Va, la següent. Creus. Pot ser moreno sense prendre el sol. Això que busquem... Sucre. El sucre, correcte. Mira, s'escriu com l'antiga moneda equatoriana. Exacte. Ara no, que ara teniu el dòlar allà. Fa 12 anys. Us heu aburgesat. Carib, va, més necessària a Suècia que a les Canàries. És
una cosa que et farà més falta a Suècia que a les Canàries. A les Canàries no cal que t'ho enduguis. Abric. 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 Ara ho veus clar, eh? Més necessària a Suècia que a les Illes Canàries. Ara sí. Sí, l'abric. Doncs, Jorge, prou bé, com la Sun. Has fet 3 de 4 i això són 60 punts més per tu. Molt bé. Et diré una cosa. De moment vas guanyant. Repassem marcadors. 120 punts pel Jorge, 100 l'Alexandros, 90 la Sun. Ets el lletrejador més ràpid d'aquesta banda del riu? Et busquem. Vine a concursar. Podries guanyar tot un pot de recompensa. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Bé, doncs ja tenim l'Alexandros assegut. Mira quines ulleres us presento avui, edició internacional del Gran Dictat, per tant, també ulleres internacionals, eh? El món amb barretina i amb espardenyes. Ai, que maco. Té, per tu. Sí. Alexandros, això estaria bé també. No teniu dictats a la tele grega? No. En grec? Doncs bé, aquí haurem de lletrejar en català, eh? Clar i català. Sempre. Alexandros... Primera paraula per tu. Pas. P-A-S. Correcte. 5. Pots repetir? 5. S-I-M. No, torna-hi. 5, el número. A-E. 1, 2, 3, 4. C-I-N-C. Correcte. Data. D-A-T-A. Correcte. Llenya. L-L-E-N-Y-A. Correcte. Feliç. F-F-E-L-I-C tancada. Correcte. Jardí. J-A-R-I... No, jardí no, eh? Jardí. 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 J-A-R-D... Sí. I accent tancat. Correcte. Dutxa. D-U-T-X-A. Correcte. Estimat. E-S-T-I-M-A-T. Correcte. Gomina. G-O-M-I-N-A. Correcte. Maduixes. M-A-D-U-I... X-A. Ei, anaves bé, ja. Llàstima. Llàstima, perquè anaves bé. Però bé, Alexandros, n'has fet 9. 90 punts pel nostre concursant vingut de Grècia. Endavant, Su. Endavant. Vinga, torn per l'anglesa. Canvi d'ulleres. M'agraden més les... Bé, bueno, anava a dir les teves, però... Ah, m'adoni, no? Com esteus? Sí, no? Sí, sí. Què és, miopia? No veig res, de tot. De tot, de tot. Molt bé. Doncs, Su, molta atenció. El primer mot per tu és... Far. F-A-R. Correcte. Clot. C-L-O-T. Correcte. Dura. D-U-R-A. Correcte. Iglu. I-G-L-U. Amb accent. Correcte. Pista. Una altra vegada? Pista. P-I-S-T-A. Correcte. Joier. J-O-I-E-R. Correcte. Hola. H-O-L-A. Correcte. Domini. D-O-M-I-N-I. Correcte. Llunyana. L-L-U-N-Y-A-N-A. Correcte. Menjador. M-E-N-J-A-D-O-R. Correcte. Ratpenat. R-A-T-P-E-N-A-T. Correcte. Paperassa. P-A-P-A... No, torna-hi, paperassa. P-A-P-A... No, P de paper... P-A-P-E-R-A-S-S-A. I aquesta no entrarà per poc, eh? Però molt bé, Su, has superat l'Alexandros. 11 paraules per la Su, 110 punts. Endavant, Jorge. Molt bé, molt bé. Doncs temps ara per tu, Jorge. Molt bé. I atenció... El nostre concursant de l'Equador, que ja té les ulleres, per tant, començo a disparar. Dit. D-I-T. Correcte. Gats. G-A-T-S. Correcte. Indi. I-N-D-I. Correcte. Capa. C-A-P-A. Correcte. Desert.
D-E-S-E-R-T. Correcte. Portal. P-O-R-T-A-L. Correcte. Forma. F-O-R-M-A. Correcte. Imatge. I-M-A-T-G-E. Correcte. Llogater. L-L-O-G-A-T-E-R. Correcte. Macarró. M-A-C-A-R-R-O. I passa alguna cosa aquí, eh? M-A-C-A-R-R-O, accent tancat. Ara sí, nosaltres. N-O-S-A-L-T-R-E-S. Correcte. Pedrera. P-E-D-R-E-R-A. Correcte. Radiofònic. R-A-D-I-O. Sí? F-O, accent. Quin? Accent? Accent obert. Obert, sí senyor. N-I-C. Correcte. Ha entrat. Molt bé, Jorge. Escolta'm, 13, eh? 130 punts pel Jorge, sisplau. També demanem la presència de l'Alexandros. Escolta, espectacular, aquest lletra a lletra, eh? Ja em podeu... Col·loca't aquí, Alexandros, al meu costat, a la meva dreta, i vosaltres dos aquí. Bé, doncs us he d'agrair, la vostra participació fins aquí, de moment fins aquí. N'hi ha un de vosaltres que ens deixa i dos que continuen. Molt bé. Sabrem ara qui passa al gran dictat final. A veure com queda això. Home! El Jorge i la Su! Jorge, enhorabona! Ai, Su! Quina sorpresa! Sí, molt! Enhorabona! Ja podeu anar passant. Ai, Alexandres! Per poc, eh? Sí, poquet. Aquestes maduixes. És veritat. Ai, sí, jo menjaré més maduixes. No, home, no fotis, amb lo bones que estan. Estan boníssimes, les maduixes. Com són, maduixes en grec? Fraules. Fraules. Aquesta l'haguessis lletrejat bé en... Sí. Lletreja-me-la en grec. En grec. Fi, alfa, rho, omicron, ípsilon, lambda, èpsilon, sigma. Déu-n'hi-do, eh? Tardaries més, eh, lletrejar-les sí, en grec. Ho fas més en català. Més ràpid. Bé, t'emportes el nostre porquet Guardiola, Alexandros, edició internacional. Com pots veure, ha passat per més aeroports que la maleta d'un futbolista. Per tu, Alexandros, moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé, records a casa. Doncs bé, ja hem arribat al gran dictat final. Avui edició especial, eh? Edició internacional amb un grec, una anglesa i un equatorià. De moment, Alexandros, pobre, s'ha hagut d'anar perquè se l'han carregat aquest parell que hi ha aquí damunt la taula. Bé, damunt la taula no. Davant. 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 O darrere, de segons com ho mirem, això. La Su i el Jorge. Sí. La Su Flac, que ve de Londres, que és actriu... i el Jorge Espín, de l'Equador, estudiant de màrqueting. Doncs a veure com va això, perquè aquí comença el gran dictat final, primer nivell, 5 paraules. I 15 euros per paraula ben escrita. La primera és un color, gris, entre el blanc i el negre. Ah, aquesta heu anat ràpids. Ja veureu la quinzena, la de l'últim nivell. De moment aquesta ve, eh? G-R-I-S. Doncs mira, en tenim una altra que és porta. Una porta. I això s'escriu amb una P, una O, una R, una T i una A. Perfecte. Doncs mira, ja en teniu dues. La tercera és... burro. Aquest mamífer. Burro. I això s'escriu amb B. Correcte. Una U, després de la B, una O. Al final de paraula, tot i que soni U, és una O. Burro. Doncs la següent és amiga. Unida per l'amistat amb algú. Amiga. Bé, també. A-M-I-G-A. 60 euros ara els marcadors, eh? 15 més, els últims, per 20. El número 20. No diríeu quina definició en fa el diccionari. La definició diu 19 més 1. 19 més 1.
Molt podria dir 18 més 2, però no, 19 més 1. 20, amb B baixa, I, N i una T. Correctíssim. Doncs espero que també ho tingueu bé des de casa. Si jugueu a l'aplicació o a través de l'aplicació per a mòbils i tauletes, recordeu que durant tot aquest mes d'octubre estem fent la competició per comarques per arribar a esbrinar a quina comarca s'escriu més correctament el català. Passem al segon nivell, quatre paraules. A 25 euros cadascuna. Tisores. Tisores. Avui jugant el gran dictat final amb la Sue de Londres i el Jorge. De quina ciutat de l'Equador? De Ventanas. Ventanas? Es diu, sí. On està això? Sud, no? A la costa. A la costa. És a la costa, però no hi ha platja. Com? Pues perquè l'Equador es distingueix per la costa, la sierra, que és on hi ha la muntanya, i l'Amazones o la selva. Llavors estic a un poble de la costa que està al mig entre la platja i la muntanya. Per això es diu Ventanas, perquè com hi ha muntanyes, llavors, segons com baixis d'una carretera, pues es veu com si fos una finestra, saps? És a dir, que vius al litoral. Exacte, al litoral. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs tisores, això ja ho tenim escrit, i ho tenim escrit correctíssimament, per tant, ja en teniu sis. La setena és maraca, un instrument de percussió. Maraca. Originari de les Antilles, en forma de carbassa. I això, tot són as. Totes les vocals són as. M-A-R-A-C-A. Doncs 7 de 7. La vuitena. La meitat de les dues en què queda dividida una esfera per un pla que passa pel seu centre. Hemisferi. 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 Aquesta què? Doncs aquesta, un. Només un de vosaltres la té ben escrita. Hemisferi. Ara mateix 25 euros de diferència. I l'última és un fruit comestible que es diu plàtan. Plàtan. El fruit del bananer. Ric en glúcids. El plàtan. Accentueu la A, la primera A. Això va amb accent. P-L-A amb accent T-A-N. Doncs ja no me'n queden més. Del segon nivell podeu somriure. Su, que et veig tensa. Ara, ara. Feu allò que feu al teatre. No feu exercicis de relaxar. Bé, doncs relaxats tots, us he de dir que hi ha només 25 euros de diferència i que a partir d'ara cada paraula en val 75. Passem al tercer nivell. Tres paraules. La primera. Orangutan. Orangutan. Aquest primat amb el cos cobert de pèl llarg i vermellenc, pacífic i solitari, que passa molt de temps als arbres. Orangutan. Aixo. Que ha fet una parada tècnica després de la T. No hi ha posat accent, que suposo que és el que dubtaves, Su. Doncs ben fet, perquè això no porta accent. Però només un de vosaltres la té completament ben escrita. La següent és conclava. Conclava. L'assemblea dels cardenals reunits per elegir papa. Conclava. Conclava. L'assemblea dels cardenals reunits per elegir papa. 75 euros en joc. Doncs mira, pugen a un dels marcadors. Això va sense accent. Llàstima, Jorge. Ben escrit, Su. Ben escrit. No us diré qui guanya i qui perd,
però hi ha 25 euros de diferència només. I la següent és telesquí. Telesquí. És un remuntador en què l'esquiador s'agafa a unes perxes que pengen del cable per ser arrossegat dempeus fins a un punt elevat. Coincidiu? Tots dos. T-E-L-E-S-Q-U-I amb accent. Doncs o tots dos bé o tots dos malament. Què diríeu? Telesquí. Bé, no? Bé, jo crec que bé. Bé, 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 així m'agrada, amb confiança. Doncs us diré que malament, malament, malament. Perquè va amb dues es. Dues es. Telesquí. Tot i que es pronuncia telesquí. No les dues es no es pronuncien, però s'escriuen de tele i d'esquí. Esquí a distància, podríem dir. Doncs aquesta no, eh? Però, tanquem ja el tercer nivell. Aneu prou bé. 25 euros només de diferència. De moment marca la diferència una paraula del segon nivell. I hem de passar al quart. Ara en venen dues. I la primera és quítxua. Aquesta és dedicada, eh, Jorge? Quítxua. Us llegeixo la definició. Individu de diversos pobles amerindis de l'Equador, casualment, el Perú i Bolívia. Quítxua, 150 euros en joc. 25 de diferència. Doncs, gràcies a quítxua, qui anava perdent, ara guanya. Qui guanyava fins ara, ara perd. La diferència ara és a 125 euros, però en tenim 150 més per una altra paraula. Si quítxua anava dedicada al Jorge, en posarem alguna relacionada amb algun anglès. Su. A veure aquesta. És una paraula del món de l'economia. Keynesianisme. Keynesianisme. Doctrina dels seguidors de l'economista anglès John Maynard Keynes sobre la intervenció de l'Estat pel control del nivell d'activitat econòmica. Pots repetir? Keynesianisme. Els últims 150 euros d'aquest quart nivell, keynesianisme. Ai, aquesta. Hi veig un accent damunt la i. L'última i. Doncs per culpa d'aquest accent, un de vosaltres no la té ben escrita. La resta sí. Això s'escrivia amb K-E-Y-N-E-S-I-A-N-I-S-M-E. Ai, su. No hi porta cap accent. El Jorge està una mica més lluny, de keynesianisme. Però bé, ens en queda una. Continuen els 125 euros de diferència i l'última és la del cinquè nivell. 300 euros per nunatak. Nunatak. Una paraula emprada en geologia. Nunatak. Un pic rocós, aïllat, que sobresurt de la superfície d'algunes glaceres, on la neu no sojorna a causa del fort pendent dels vessants. No sé si ho entès alguna cosa, però... És una paraula de la llengua esquimal, que vol dir pic aïllat. Nunatak. Nunatak. Doncs això va amb una K final. Dels esquimals, això ve del món inuit. N-U-N-A-T-A-K. Així s'escriu, Nunatak. Doncs bé, cap dels dos s'endurà els últims 300 euros, però, ja tenim guanyador. Bé, guanyador o guanyadora? S'ho endurà la Su de Londres o el Jorge de Ventanas, Equador? Doncs la guanyadora és la Su! 375 euros per ella, sí senyora! I el Jorge aplaudint-la, eh? Amb esportivitat també. Doncs bé, fins aquí aquesta edició especial
del Gran Dictat Internacional. Que vagi molt bé, adeu-siau. Molt bé. Gràcies. Enhorabona. Gràcies. Congratulations. Thank you very much. Okay.